Presenten dinosaures a les illes Columbretes de Juli Capilla amb il·lustracions d'Àgueda Climent que ha publicat edicions del Bullent. Dinosaures a les illes Columbretes, no estranya perquè són uns illes volcàniques, no? Sí, bé, el tema de les illes és un tema que em fascina, que ja l'havia tractat en una altra novel·la, una novel·la juvenil, que està Barca. Són les dues illes que tenim més valencians, que en gran mesura són molt desconegudes. I segurament les Columbretes més encara, no? Perquè no estan tan pròximes, estan molt lluny de Castelló. I m'avellia fer una història sobre les Columbretes, o en el rerefons de les Columbretes, per a xiquets. I què conta, què conta? Bé, el dinosaure... Parisiedó, que va, les Columbretes, Castelló, havia d'eixir un nom... Lledó i Guillem, Lledó, perquè és un nom molt típic de Castelló, no? M'agrada que els lectors puguin identificar-se localment també, o comarcalment, i per això li vas posar Lledó i Guillem, que és un nom d'un amic precisament de Vila-real, al qual homenatge, no? I és la història de dos germans que en principi se'n van d'excursió amb l'escola, no? Una excursió per veure el port de Castelló, però com que fa bo, el capità decidís d'anar un poc mar enllà, no? D'endinsar-se, i aleshores els agafa una tempesta sobtada i els arrossega el vaixell fins a les illes Columbretes. I quan arriben allí, doncs hi ha com un detonant, i d'alguna forma estan en la mateixa època, però amb un escenari, diguem-ne, biològic diferent, no? Es troben amb uns dinosaures, uns animals que en principi s'havien d'haver extingit, però que es conserven... Quedaven allí en Columbretes, formaven part de la fauna i la flora única de Columbretes. I a partir d'ahí viuen aventures. Sí, també he volgut... A veure, són dos germans, hi ha com un conflicte, no? El típic conflicte entre dos germans que es porten malament, Lledó i Guillem, però clar, hi ha un fet trasbalsador, no? El xiquet, el germà, el segresta un au d'estes, un pardalot d'estos grandots prehistòrics, i clar, aleshores Lledó ja diu, ostres, em duc malament en el meu germà, però és el meu germà. I aleshores, ahí hi ha una miqueta la reflexió sobre la relació entre germans, no? Si apuntes valors, perquè en tota novel·la juvenil hi ha valors. Què valors has volgut destacar en aquests dinosaures a les illes Columbretes? Doncs bàsicament el valor de l'amor, l'amistat, també el respecte, hi ha aquesta picabaralla, com que som mestre, sempre hi ha la picabaralla entre els alumnes, els professors, són els enemics, Lledó i Guillem també es donen compte que els mestres que tenen no són els ogres, que en principi pareixen que són, no? I aleshores hi ha una convivència, perquè de vegades jo com a profe m'agrada molt fer activitats extraescolars, excursions, visites a museus, el que siga, perquè ahir ja la figura del professor es converteix més en un amic, una persona més pròxima, no? I d'alguna forma es traspua aquest valor. I també un valor de reivindicació del nostre patrimoni cultural, en este llibre, Patrimoni Natural, no? Que tenim unes illes molt valuoses, tant les Columbretes com la illa de Tabarca, són reserves naturals, i jo crec que val la pena que coneguem el nostre territori. Val la pena trencar les parets de l'aula i tindre una aula meravellosa en plena natura. Val molt la pena fer classe i transmetre coneixements a partir de l'entorn. És a dir, que tot allò que ensenyem, els docents, estigui immediatament connectat amb la realitat pròxima. Perquè si no, és una abstracció que a més s'oblida. Els xiquets, si no fas un ensenyament significatiu, ho oblides. Els dinosaures són bons, no? Són bons, són bons. En principi apareixen... No és un Tyrannosaurus Rex... Bueno, n'apareix un amenaçador, però sempre n'hi ha l'heroi i l'antiheroi que van en pugna i al final guanyen. També Juràssic Park era una illa. També era una illa. Dinosaures a les illes Columbretes. Juli Capilla amb il·lustracions d'Àgueda Climent, que ha sigut publicat per Edicions de Mollà. A partir de quina edat poden llegir? A partir de 7 o 8 anys. 7 o 8 anys. Està perfectament legible. Un plaer, eh? I a viatjar a les Columbretes, a veure si estan els dinosaures. Molt bé, igual sí. Igual sí, segur. Segur, gràcies.